Sergi Vidal, bona tarda, Sergi, i moltes gràcies per atendre a la gent del Club del Bressol. Jo penso que el títol podria ser de l'entrevista aquesta, jo de Roda el món i torna al Born. En el teu cas seria Roda per tota Europa, perquè has fet tota Europa, i tornes a Badalona. 14 anys donen per molt, Sergi. 4 finals forts, campió de la Copa del Rei, de la Supercopa, varis subcampionats, premi al títol azul de la Liga Endesa, ho llegeixo perquè n'hi ha moltes coses, quinteto ideal Liga Endesa, i la majoria, evidentment, coincident amb aquells 9 famosos anys del Baskonia. No està malament. Però n'hi ha una data amb tot el teu currículum que no hi s'ha pogut, però sí que es comenta, que en 18 anys vas fer 30 punts ja. Tu recordes quan, a on i com? Però com a professional? Com 18 anys. No sé què era. Sí, home, no sé. Era aquí amb la penya? Suposo que jugant amb la penya B, en aquella època jugava amb la Lliga EVA, sí. que era la tercera Lliga Espanya, estava CB, l'EP, només hi havia una, i EVA, doncs suposo que algun partit de 30 sí que devia fer. Pues és que es diu per aquí, em diu, tens 30, però ningú diu quin partit, ni que a veure si se'n recorda. Bueno, mira, aquell any, el meu primer any d'aquesta Lliga EVA, si no recordo mai, vaig acabar amb uns 19 punts de mitja, amb la qual imagino que vol dir que algun dia en fas 30 i un altre en fas 10. Si és la mitja almenys aquesta... Parlaven d'un concret, però bueno, més o menys ja està aclarit el punt. Tot el que has guanyat i tot el que tens, què és el que t'agradaria guanyar aquest any amb la penya? Per cert, el Sabanet ha explicat el maco que és les Palmes de Gran Canària? No, la veritat que no ho hem comentat aquest tema, hem parlat moltes coses i bueno, ha sigut més igual un tema més esportiu i això, però no concretament de turisme encara no n'hem parlat. Perquè les Palmes de Gran Canària t'agradaria uns 4 o 5 dies allà? Sí, a veure, ja hi he estat diversos cops, eh? Però bueno, diguem que aquest any faria especial il·lusió. No et faria res tornar-hi allà? No, no, molt maco, una gent molt agradable, un clima encara millor. Sí, a més, bueno, una època pel febrer o així, més o menys, estaria bé anar-hi. Sí, és bona època, pensa. Sí. A veure si podem fer-ho i que... A veure si ens donen uns dies lliures per això. Comenta... O hi anem tot l'equip, no? Millor. Queda amb tot, jo sí, penso que... Sí, sí, ara ho parlarem amb els xavals i... No els faràs un lleig, ara menys en això. Escolta'm, es diu per les xarxes socials, Sergi, que el que realment et va fer decidir per fitxar per la penya va ser que enyoraves les paelles del teu amic Albert Miralles. O realment va ser la qüestió econòmica la que et va decidir vindre, o n'hi ha una altra raó? No, la qüestió econòmica, des de luego, que no. És obvi que fora d'Espanya i a Espanya hi ha clubs on es pot oferir més diners que s'ofereixen aquí. I el fet de les paelles de l'Albert, cada estiu he intentat, bueno, menjar-ne tantes com n'he pogut, però aquest any va ser com que no n'hi havia prou i va ser realment el motiu principal. Lo de la paella. Sí, sí, és que estan molt bones. No, és que n'hi havia, que si diners, que si la fitxa, no ha sigut així, no? Perquè clar, amb l'Albert hi ha una cosa que no entenem, vaja, és que t'uneix una gran amistat amb l'Albert Miralles, però no heu jugat junts mai, des de la penya aquí, però amb un equip ACB que jo he sabut veure, no heu estat junts o sí? No. I aquesta amistat neix aquí a la penya? Sí, aquesta... De quan 9, 10, 11 anys? Aquesta amistat neix, jo crec, quan jo era cadet de segon, si no m'equivoco, i ell cadet de primer i ve amb nosaltres. Un any més gran que l'altre. Jo soc de 81 i de 82. I en aquella època, ell a més feia poquet que estava jugant, però com que ja era molt alt i havia millorat molt durant aquesta època, doncs va venir amb nosaltres a jugar al Campionat d'Espanya junt, cadet. I bueno, i allà doncs vam passar uns dies junts i les coses que no saps per què, doncs hi ha una bona química i coincideixes amb algú que et porta genial. És que m'ha cridat l'atenció, no? Perquè tothom parla del Sergi i l'Albert, del Sergi, i que és que ha coincidit, i veig que no ha coincidit amb cap equip professional, però que aquesta amistat és realment una bona amistat amb això. Sí, a més sempre diem que hem aconseguit, després de 14 anys des que vaig marxar, doncs mantenir una amistat en aquest cas, quan ell ha estat a Itàlia, ha estat a altres equips, on mai hem coincidit, inclús quan hem estat a prop, quan jo estava a Vitoria i ell està a Sant Sebastià,
va ser quan em van fitxar al Madrid, per tant, allò que dèiem, bueno, estem a una horeta, igual algun dia doncs, podem veure fer un dineret, alguna història, res, ni això. Quan jo vaig anar a Sant Sebastián, ella estava a Sant Sebastián i va marxar, així que, bueno, semblava que estàvem com el gos i el gat, però finalment aquí ens hem pogut juntar. A mi, amb l'Albert, des de fa 5 anys teniu el campus Vidimiri, a la Nucia, a Alacant, i amb invitats cada any d'una talla impressionant. Penso, si no m'equivoco, que aquest estiu ha estat el Pablo Prigioni amb vosaltres. Explica'ns una mica com va el campus i quin futur veus amb els campus, amb tot això. Mira, nosaltres fa uns anys doncs, ens decidim a fer alguna cosa que portàvem en ment des de feia encara més anys, i era el fet de poder aportar l'experiència que teníem d'haver, com a xavals, viscut campus de bàsquet, més l'experiència que havíem juntat durant moltes temporades com a jugadors professionals. És una de les coses que teníem clares i és una de les premisses primordials en el nostre campus, és que nosaltres no posem un nom a un campus, anem un dia, ens fem una foto i ens anem. Nosaltres estem totes les setmanes, campus són dos torns de dues setmanes, estem durant les dues setmanes, tots els dies, entrenant amb ells, convivint amb ells, mengem amb ells, les activitats nocturnes... Que no todos lo hacen. No, no és l'honor, no és l'habitual. Et dic, guerres de globus d'aigua, concursos, històries, nosaltres participem, aquest any ens vam disfressar per fer un túnel del terror, i bueno, a vegades sembla que ens ho passem millor nosaltres que ells. Però sí, no, realment és algú amb el que ens hem implicat, és algú amb, com et dic, no depenem de ningú més, sinó ho portem nosaltres, estem activament amb tot, no només amb l'activitat en si de bàsquet i d'ensenyar, sinó darrere també, doncs, una mica perquè no falti de res, estigui tot ben organitzat i ben fet. Tenim futur amb el campus. Doncs mira, si té la veritat, portem 5 anys i cada any estem tenint més nens i nenes. Cada any la sensació és que, bueno, evidentment, anem millorant, vam començar com a... Senyal que ho feu bé. Sí, bueno, no m'agrada dir-ho així, però és cert que si algú es fa bé, imagino que el boca a boca funciona i és una de les claus. Sabem que és una època difícil, sabem que els pares fan un esforç gran per poder-los apuntar, però bueno, una mica la idea des del principi és aquesta, la de a poc a poc fer les coses bé i acabar tenint un bon nom on el dia demà, quan el Sergi Vidal i l'Albert Miralles s'hagin retirat, doncs el nom... Esperem que sigui... Sí, no, això encara... Sí. Uf, vale. El nom del campus tinc una bona salut i tothom a Espanya, inclús a fora, perquè hem tingut gent de Rússia, gent d'Estats Units, ha vingut gent de Suècia, bueno, inclús un dels nois, en aquest cas un d'un grup suec que van venir, ens va resultar molt interessant i l'Albert, l'any passat, com que ja estava aquí, es va encarregar de parlar amb la gent del club perquè li fessin alguna prova i ara en uns dies doncs torna per això. Per fer-les si veieu alguna coseta que valgui la pena, exacte, cap a casa. Exacte. Cap a casa. Diumenge passat, debut a l'Olímpic de Badalona, com et vas sentir? Amb la teva actitud, realment, vas encendre una mica els ànims de l'afició i vas connectar amb ella. No sé si l'has vist, aquesta foto, si no te la regalem, perquè la tinguis, perquè realment demostra aquesta connexió i aquesta actitud. Com et vas sentir? Bueno, aquesta foto em va arribar via redes socials i de fet és la que tinc ara com a imatge de la meva compte de Twitter, perquè bueno, realment sí que transmet una mica el moment, la intensitat amb la que es viuen les coses i ja et dic, va anar justament doncs per això, per la ràbia, una mica la força amb la que va jugar. L'afició agraeix aquestes actituds, eh? Jo crec que com a professional el primer que ens hem d'exigir és això. Crec que si algú ha tingut por durant la meva carrera és que més enllà dels números de fer-ho millor o fer-ho pitjor, sempre he donat el 100%, sempre he treballat al màxim per l'equip, inclús bueno, a vegades amb un paper que no és el més agraït o el que més surt en els vídeos o en els números, però que és primordial i evidentment aquí al Joventut no serà menys i sempre, ja et dic, és el mínim que se'ns ha d'exigir. A partir d'aquí a vegades les coses surten bé o malament, però estava clar que volia intentar imprimir a l'equip aquest caràcter, aquesta intensitat que necessitava el partit
per intentar trencar-lo una mica i tot comença des de la defensa. No pares, sigue, sigue, que això és molt important. Aquesta actitud podria ser fruit, com diria el nostre amic Mica Fornies, que el tenim aquí avui, de tots aquests entrenadors balcànics que has tingut a la teva vida esportiva, Ivanovic, Perasovic, Malkovic, Espaiha, Repesa, potser t'ha influït aquesta actitud balcànica, per dir-ho així, bueno, crec, o no? Crec que, o ja venia de casa? No, crec que en aquest cas el pare de la criatura és el Dusko Ivanovic. Jo, la meva manera de jugar aquí a Badalona era totalment diferent, jo era un anotador. De fet, el club, un dels dubtes que tenia de si jo podia arribar a jugar a nivell professional o no era perquè no defensava. I bueno, resulta que em vaig a Vitòria, on tinc l'oportunitat d'estar en un primer equip, bueno, per començar a empapar-me de tot el que significa i del ritme diferent, els contactes, moltíssimes coses. I allà doncs, no em queda un altre que si vull jugar algun minut, treballar i portar el món de treball. Aquell primer any, al meu costat, tinc el Roland Forés, l'Eston Bergas i el Timinskas. Amb 19 anys, aquests són els jugadors que estan a la meva posició. I l'única manera, evidentment, jo la meva mentalitat és faré més triples que l'Eston Bergas? No. Seré més fort que el Timinskas? No. Seré més polivalent que el Forés? No. Llavors, què és el millor amb el que ells podien, entre cometes, fallar més o l'equip podia necessitar? Doncs defensar. I és l'únic que em demanava el Dusko i és el que vaig fer. A vegades igual em vaig passar perquè bueno, vaig perdre estar una mica de vista al costat ofensiu i vaig perdre tota la confiança durant un parell d'anys on bueno, se m'exigia tant això i em desgastava tant en defensar i només en fer bé aquesta feina que l'altre sabia, ho vaig deixar una mica a part. El que més t'ha marcat, doncs, a l'Ivanovic. Sí, sens dubte, jo sempre ho he dit. Ell no té, bueno, a vegades no té una bona mà esquerra on saber portar una mica algunes situacions, però sí que considero que és un entrenador primordial, sobretot pels joves, per ensenyar bueno, a sacrificar-te, a patir i a superar els teus límits. Quan a vegades tu penses que no pots més, realment sempre pots més. I ell t'obliga a fer això. Crec que és un entrenador, bueno, com et dic, sense aquesta mà esquerra, bueno, és complicat i més si tens una plantilla amb jugadors amb certa edat, on segurament doncs, no poden aguantar aquest ritme. Però sent jove, ja et dic, i jo li agraeixo moltíssim i sóc un afortunat per poder bueno, haver viscut això, ja et dic, que ho vaig passar malament, però tot, de tot se n'aprèn i tot t'ensenya. No sóc molt amant jo de les estadístiques, sempre ho he comentat, però n'hi ha una estadística que a mi m'agrada molt, que és el más menos que diu l'ACB, i en dos partits veig que l'estàs liderant tu en aquests moments. No sé si ets conscient d'aquest dato. No som molt... Però em vull referir a aquesta actitud teva que està, que el más menos aquest és la teva presència a pista, la feina que fas només amb la teva presència. Hagas más, defiendas menos, això vull dir imprimeix un caràcter important i la teva presència, vull dir... un jugador franquícia, ja t'hi creus, dintre de l'equip? Bueno, no, amb aquesta estadística? No coneixia... Són dos partits, no? Sí, només, no, ja... per tant, podria dir, no. I no... No coneixia aquest dato i bueno... Estàs ara... el primer, que ho sàpigues, bueno. Amb dos partits. Doncs en aquest cas, bueno, està bé, però també a vegades el més menys és... Hi ha vegades que un sol jugador no pot fer res i segons les rotacions o en el moment que estiguis a pista és més difícil doncs, bueno, estar i ja et dic, són estadístiques i en aquest cas més no depens només de tu. Però la presència teva ja imposa gràcia, sale i mejora l'equip. Això és important també. Eh? Bueno, tant de bo sigui així de senzill, però bueno, ja et dic, jo com t'he dit abans intento... Treballar i que és important. Intento treballar i sobretot transmetre, intentar ser un exemple en aquest cas on si jo, doncs, amb els anys que porto, amb tot el que he viscut, sóc capaç de sortir i estar a línies de passe i pressionar i jugar intens, crec que és un exemple i és una cosa que els joves han de veure i dir, bueno, si aquest tio està fent això, jo no puc ser menys, seria una falta de respecte. Pues sí.
Com veus la penya aquest any? Qui creus tu que pots aportar a l'equip i què esperes dels teus companys per aquesta temporada, Sergi? Bueno, jo crec que és d'hora encara per saber on estarem. Sempre m'agrada dir la frase que és la pròpia lliga la que posa cada equip en el seu lloc. No ho sé. Però les primeres sensacions teves? Jo crec que l'equip ha demostrat que no es rendeix, que ha lluitat, a pesar doncs, de... Bueno, quan ha tingut un partit complicat, en el primer anàvem tot el partit per darrere i vam ser capaços de donar la volta en unes circumstàncies a més molt adverses i en el segon doncs, bueno, un partit sempre igualat, una mica amunt, una mica avall i al final poder-lo treure. Durant la pretemporada també, molts dels partits hem començat perdent i al final s'ha acabat remuntant, l'equip entrant en el partit i al final guanyar-lo i això crec que és vital. És vital arribar sempre amb opcions i lluitar fins al final. A partir d'aquí a vegades entren altres factors, l'altre equip també juga, té la seva qualitat, pot haver-hi una errada arbitral tant per un com per altre que al final decideixi el que sigui d'un o sigui d'un altre. Ja et dic, però si sempre competim i estem allà, al final bueno, els partits alguns evidentment acabaran caient del nostre costat. Això de la serrada arbitral, el diumenge passat vàrem veure que un element nou que és l'Insta Replay amb això va decidir una jugada, no era vital en aquell moment, però bueno, era nostra amb això. No, i tot... ajuda tot això a una millora al partit i a la competició, penso jo. Sí, els àrbits són... S'equivoquen contra els àrbits són humans i s'equivoquen. I jo sempre dic, qualsevol de les vegades es queixa dels àrbits que intenti posar-se a pitar. Jo ho he fet algun cop en algun entrenament, així, o en algun partit, o entre amics, o aquestes coses, no és fàcil. I no es gana d'amigos. No és fàcil fer-ho i, com et dic, a vegades bueno, hi ha decisions que, evidentment, són menys transcendentals, però n'hi ha algunes que, evidentment, a falta de 2 segons, pitar o no una falta que pugui ser dubtosa, pot fer que es decanti el partit i pot ser encertat o no. En aquest cas, per exemple, potser els àrbits, si no utilitzen l'instant replay, s'equivoquen i els donen la pilota per ells. O al revés, potser l'haguessin donat a favor nostre, que ens hagués anat perfecte, i l'instant replay hagués decidit que tenim, no. Tenim un altre element més que ja és important amb això. De moment portem 2 victòries a la Lliga Endesa, i en Damon Malet fent el ritual de la seva dansa. Es pot explicar aquest ritual com és? I creus que el diumenge que ve el podrem tornar a fer a Madrid? Pues no ho sé. La veritat que no sé si segueix fent el mateix o el va canviant. Però quin ritual és el que fa? No, ens posem tots en cercle, es posa allà al mig, és una mica com el... Bueno, ell va dient unes frases, nosaltres li anem contestant. Bueno, és una mica la història aquesta. És una mica per entrar... Però només quan guanyem o sempre? No, és que ho fem abans dels partits, això no ho he vist encara. Ah, no, encara no, aquesta no. Ho hem vist al final. Per això. Vale. Aleshores, bueno. Però al final sempre es fa quan es guanya o d'on sí, igual? Sí, no, quan es guanya, evidentment. De totes maneres també no és el mateix fer-ho a casa que a fora. A vegades fora, tot i que no és la intenció, jo amb aquestes coses sempre intento ser bastant mirat i respectuós, perquè hi ha moments teus... I el fet de fer-ho fora de casa pot semblar bueno, una mica que t'estàs... Supon que pot ser que guanyem el Madrid, suposo que la fareu. No ho sé. Dius al Madrid, Vale, jo li passo el regal. Li passes al Madrid que si es guanya... No, perquè... Tenim part més. Sí, no, i dintre d'un respecte al rival penso que es pot fer sense cap problema. Res més m'agradaria que la féssiu a Madrid després del partit. Una altra cosa, segueixes els joves valors de la penya? Has vist algun partit del vinculat del Prat? No. Quin missatge donaries als joves amb aquesta experiència teva? És una cosa que tinc pendent i que sempre he fet en els clubs on he estat. M'agrada una mica... Saber aquí, què és el que es mou. Sí, per això. Aquí tens feina. Aquest és el problema, que aquí hi ha molta feina i bueno, no, per exemple, l'any passat a Màlaga, al Clínicas Rincón, doncs, el gos que jugaven a Màlaga mateix i era molt més fàcil. El Prat no està molt lluny, Sergi, no fotem. No, però no és el mateix acabar d'entrenar i ràpid moure't a 5 minuts que tenir que anar a tenir el Prat i això, però bueno, a part dels del Prat, tots aquests que estan per les pistes auxiliars també... També és interessant veure, perquè a més aporten bons records
de quan eres tu el que estaves per aquí. Quin missatge donaries als joves que estan a aquesta escola, a tots, com seria? Jo crec que el missatge és senzill i és una típica pregunta que quan fem al campus sempre surt i és el missatge que transmetem. I és el que nosaltres fèiem, és que es diverteixin. Ells no estan ara ni per ser professionals, ni per pensar en fer una cosa o en treballar pensant en no haig de ser molt bo, o que es diverteixin. Jo sempre dic, jo he dedicat moltíssimes hores al bàsquet, però mai ho he fet pensant, ja a partir de certa edat, evidentment, quan comença a despuntar amb 17, 18 anys, bueno, si comença a plantejar coses, però sent més jove, simplement, diverteix-te, com et dic, he fet moltíssimes hores, però no per dir, no, vull ser més bo, no, és que el que m'agrada fer era això. I venia aquí a entrenar i després m'anava amb els amics i m'anava al carrer a jugar a bàsquet. I al final tot això són hores que et van aportant, et van donant, i ja està, i el que hagi de ser serà. Simplement divertir-te mentre t'agradi, aprofita-ho. A més, és tot com molt més verge. És a dir, quan arribes a ser professional, tot canvia, tens unes obligacions, tens una pressió, has de lidiar amb premsa, has de lidiar amb aficionats, has de tenir un entrenador que a vegades no hi encaixes bé. Esperem que tot això sigui bo, sí, i acabi bé amb tot, sí, això. Sí. I et desitgem que tinguis una molt bona temporada amb nosaltres aquí i estem molt contents que hagis tornat a casa i tornaré a dir-te moltes gràcies per aquests moments i aquests temps que ens has dedicat al Bordó de Sol. Gràcies. A vosaltres. Encantat. Vinga.